Molt bon i malparits, benvinguts un dia més, canal Rise from the Ashes, aquí, benvinguts al Santuari del Dead by Daylight en català. Avui partides de ganxo i abans de començar una nova cosa, bueno, aquí tenim directe, partida amb el Salty Random, de veritat. Això és una cosa demencial. Avui que volíem fer una review, bueno, anem a l'acceptar, la traia a la cara del camp, però bueno, en fi, avui us anava a dir que encetem una cosa nova, vale? Això, aquest vídeo que estem fent ara a partir d'abans, doncs, el farem al YouTube, vale? Tindrem reviews de micros, vale? He vist que no hi ha canals de reviews de micros en català, no n'hi ha. De fet, jo sóc un obsessionat pel soroll dels micròfons o per com sonen i de provar-ne, no? Tant siguin baratos, cars, bueno, cars no, perquè no tinc un puto duro. Però no, el tema és aquest, no? Que avui comencem amb aquesta review, ho farem en partida, farem una partida review, mini review, i la penjarem al YouTube, vale? Perquè tingueu referència de com sona, com sonaria en un directe en qualsevol lloc el micròfon que estem reviewitzant, no? O sigui, que estem mirant o que estem analitzant, vale? Avui anem a parlar d'aquest micròfon que tenim aquí, que us estan enlluernant, hem hagut de canviar plano de pantalla i tot. Aquest micròfon és el micròfon Aniku, es diu. És un micròfon que aquí us he posat al preu, són 30 euros, més o menys. Jo l'he pillat d'oferta a 28, està a uns 32 euros, però bueno, en fi, que ronda els 30 pavos, vale? Aquest micròfon és un micròfon USB RGB, plug and play, o sigui, és el més fàcil que pots trobar a la cara, o sigui, per 28 euros, a part hi va el braç, on se subjecta, no? O sigui, té el filtre pop, el braç, ho té tot, el cable USB també, o sigui, és enxufar el micro, tal com l'he enxufat, ja m'estic monitoritzant, això sí, apuntant els altaveus amb el cable jack de 3,5, vale? Que té aquí a la part frontal, i un monitoreig, o sigui, de puta mare, no? Pel preu, o sigui, és una cosa que crec que és espectacular. Per començar, evidentment, vosaltres ja veureu el so que treu, ja podreu, bueno, doncs veure com sona, i jo l'únic que tinc, sí que us haig de dir, vale? Jo sí que tinc aquí posat en el programa de Twitch Studio, doncs hi tenim el que és la puerta de ruido i el compressor, el típic que et posen en aquests programes, no? Cosa que vosaltres també podríeu fer, vale? Això sí, aquest micròfon, ja us dic, o sigui, per què té aquest preu? És tot plàstic. L'únic que té metàl·lic, l'únic, és el filtre pop d'aquí davant. Això és metàl·lic. Tot l'altre és plastiquet, vale? O sigui, tu agafes el micro i sembla que ni que t'hi tiris un pet es destrueix, vale? Però bueno, en fi, és una cosa que ha d'estar aquí subjecta, no se li han de donar cops en principi amb un micròfon. Vull dir que aquest és per estar ben bé aquí quiet, no és ni d'escenari, ni de... O sigui, per fer streaming, per fer vídeos, podcast, bueno, no crec que tingui un so de podcast, vale? Però bueno, en fi, que pel preu, el shock mount aquest, molt ben parit, hòstia, jo el trobo una passada, vale? Llavors, què tenim? Què tenim en el micròfon? No hi ha gaire res. L'únic que hi ha és, per exemple, per aquí dalt, el parem, és un botó tàctil, molt fàcil, és pum-pum, es para i es para el llum. O sigui, el llum és imparable, només es para si es para el micròfon, vale? O sigui que, de cara que si el voleu tenir a càmera, doncs, és una cosa que veieu en el plano. Jo crec que em molesta, perquè a la part frontal està molt bé, però a la part de darrere, el que ho està veient, jo crec que li emprenya bastant, saps? Molesta tenir aquesta llum. Jo què passa? Jo també tinc aquí molt poca llum, és més aviat tenebrós, vale? I al ser tenebrós, doncs, el llum queda, o sigui, la càmera, el que és la càmera, el que capta, no acaba de captar els gradients. Us puc dir que la llum que fa és ben parida, vale? O sigui, per jugar, per un gamer, perquè està a casa ell i per fer Discord i això, 28 eurets, tens un micròfon de puta mare, vale? Que et fa setup i que et fa de tot. Jo ho veig així, vale? A part que us dic, que porta el braç i tot, o sigui, no només és micròfon, vale? Que el pots subjectar. Bueno, això serien les reviews que... Ep, ara no funciona, això? Ara què ha passat aquí? En sèrio? M'estàs dient que no va això, tio? Tia puta, per què em passen aquestes coses a mi, tio? En sèrio? Ara sí? Ara sí. Bueno, problemes del directe. Són problemes del directe amb el mando aquí al canal del Rice, estem bastant acostumats, Doncs bueno, això, review. Ara podrem veure que estem... podrem veure com estem en partida amb el Wesker, podrem veure com sona el micròfon, com ens caguem amb Déu i sa mare, amb la Nico, vale?
Vale, aquí estem jugant partida del Dead by Daylight. No sé si és un joc que... No sé si us agrada o no, però bueno, en fi. Aquí el tenim, li fem una esquivada, fem la chasse, marxem. Marxem lluny. Hi ha arbustos per aquí. Falla la primera. Estan acabant els generadors. Vale, ha fallat. Una bona primera chasse. Estem fotent una bona primera chasse. Han acabat un gen. Acaben el segon. Acaben el segon gen. Estem amb Chase igual. Ha fallat. M'acaba d'enganxar. Bueno, han fet 2 gens. No ha estat malament aquesta primera chasse, nanos, de review. Què us sembla la review? Suposo que us sembla una mica una cagada, vale, aquesta review, però bueno, en fi. És perquè veieu com sona el micròfon. Properament us portaré més micros. Aquesta setmana que ve entraran 2 nous micròfons més i així, per lo que és el tema d'en català, doncs tindrem... Més no veureu com sonen, no, aquests micros, i sabreu quin és. Jo us poso aquí el model, és micròfon Anico RGB USB, PVP, 30 euros a Amazon. Vale? Aquest no necessita ni targeta, ni externa de so, ni res, vale? És enxufar-lo a l'ordinador i funciona tal qual ho esteu sentint. Vale? Ja us he dit que l'únic que tenim aquí és compressor i porta de soroll, del mateix programa de Twitch Studio. Vale? Espero que estigui sonant bé i que soni tot com hauria de sonar, no? Espero. Malgrat sigui un micròfon de 28 euros, Ojo, el salti random m'ha caigut a terra. Està aquí. Vale, li traiem el ganxo, però veiem que en té un altre. Oh, fucking shit. Vale, pengen el company. L'anem a rescatar, sí. M'acabo de suïcidar. Perquè l'he anat a rescatar i el tio s'ha quedat a campejar. El Salty Random és el company anglès que està jugant amb nosaltres. Deu pensar, aquest tio és tonto, però bueno, en fi, és el que hi ha, no? Vale? Bueno, quan acabi la partida s'acaba la review, vale? Aquest vídeo del principi el tindrem penjat al proper canal, que de moment no hi ha ningú subscrit, i no crec que s'hi subscrigui ningú, però el tindrem al canal de YouTube amb el vídeo de la review del micròfon Anico, vale? Micròfon USB RGB, vale? Sí, la setmana que ve més. Intentarem de cada mes portar un micro o 2 al mes. Intentarem. És una cosa que, clar, com que nosaltres no som ningú ens deixa micròfons i ho hem de subvencionar nosaltres. I és una cosa una mica complicada, saps? És una cosa una mica complicada perquè no disposem de tot el cash que voldríem, no? Però bueno. Què ha passat ara? Hòstia, que acaba d'explotar el motor. La mare que el va parir. Em cura el Salty Random. És una partida que no comencem malament. Jo tinc els dos penjats, els dos penjaments ja fets, vale? Això és una mica una putada per mi en aquest joc. Vale, va, som-hi, anem a reparar l'últim. Jo estic amb... Vale, jo haig d'anar cap aquí a treure'm el virus. Estic amb el virus. I el que veig és que la jugadora corre més lenta. A part que com em vegi el killer em degolla, saps? En un moment. O sigui, m'agafa i em penja. Està el ganxo, Em vaig a treure el virus, sí. Let's go. El killer és el Wesker, El killer és el Wesker. Doncs això, s'acaba la partida, s'acaba la review. Aprofitem a escoltar el micròfon, com sona, com és, com es veu.
Ja us ensenyaré la caixa també, quan acabem això us ensenyaré la caixa. És que no m'esperava que vingués aquest tio avui a rebre'm, no? I no hem pogut acabar d'explicar el que volíem, val? Però bueno, en fi, us ensenyaré la caixa, a veure que és una caixa molt ben empacada. Vale, se'n torna el ganxo, evidentment, és el que ha fet durant tota la partida. És el que ha fet durant tota la partida i és el que farà aquest killer. Intentar de campejar, no? Intentar de campejar. I nosaltres ens en anem a reparar. Veig que el Salty Random està reparant un altre motor. Seria qüestió d'anar amb ell a fer-ho tots junts, però bueno, veig que el killer s'acosta cap allà, doncs nosaltres ens fotem aquí a reparar, saps? Hòstia, que he deixat la caixa, merda, per agafar l'esprai. Bueno, en fi. Bueno, ja em deixareu en els comentaris si us agrada, ja us ho dic, micròfono a Nico, vale? A Amazon, 28 euros d'oferta ara mateix. Ja em direu com sona, com no sona, ho podrem comparar amb els següents vídeos que fem, vale? Perquè els següents vídeos, per exemple, el que tenim aquí, el que fèiem servir normalment, és el Behringer XM8500, que és un micro que val 32 també, justament, però que sí que necessita d'una tarja externa per fer-lo funcionar, no? Diguéssim que seria un micro XLR, ojo. Marxem d'aquí, allà tenim un palet, ningú està reparant. Hòstia puta, en sèrio, tio? En sèrio m'ha agafat? En sèrio, tio? Ningú repara, ningú està fent res? Oh. Estic mort, Estic mort jo, nanos? Vale, acabaran el motor i s'escaparan ells. Nosaltres estem morts, primera partida de la nit i acabem morts, bàsicament perquè el killer ha anat per mi, perquè sap això. Ho sap, però li acaben el gen, Li acaben el gen. Let's go, bam. Gen acabat. O sigui que jo moro, acaba en gen i aviam qui s'escapa, vale? Doncs bueno, això és el que tenim. Mireu, us ensenyo la caixa. A veure si la podeu veure. És una caixa grossa, una caixa ben parida que posa aquí Professional Microphone, vale? On hi ha el braç, el micròfon amb la seva ròtula i el filtro pop, vale? Jo pel preu el veig de puta mare. A partir d'aquí us deixo jutjar vosaltres com sentiu la veu. Properament hi haurà més vídeos i podreu comparar tant el so. O sigui, mirareu aquest vídeo, mirareu el següent i direu, hòstia, m'agrada més aquest altre micro, vale? Aquí no ho compararem, us ho podria comparar amb el Behringer. De fet, el Behringer el tenim aquí al costat, val? Que és aquest. Però el Behringer farem un altre dia la review del Behringer, vale? O sigui que, nanos, gràcies per haver estat per aquí, vale? Si us ha agradat i voleu més reviews, m'ho dieu. I qualsevol comentari, qualsevol història, apunteu comentaris. I això és el que veig que es diu a YouTube. Jo no tinc ni puta idea, perquè és la primera vegada que ho fem. Però si hi ha qualsevol cosa del micro, de qualsevol pregunta, de lo que sigui, de lo que vulgueu, allà estem. També havia pensat de fer, aquest és cardioide, hi ha totes el que són els specs, vale? Perquè quedi més professional, abans d'acabar, perquè quedi els specs, us els puc dir, vale? Aquest micro, ja ho diu, micrófono ABS, ¿vale? Más soporte de metal, o sigui, el micròfon és de plàstic ABS, sí, voltaje a 100 miliamperios, sí, correcte, tasa de muestreo 48 kHz, vale? A 192 kHz, tasa de bits 24 bits, vale? Resposta de freqüència és de 30 Hz a 20 kHz, vale? Sensibilitat de menys 40 dB a menys 3 dB, vale? I és hipercardioide. Això és el que ens diu aquí en aquest micròfon, vale? Això podríem indagar un dia en el que és hipercardioide, supercardioide, cardioide, tota aquesta història, vale? Podríem fer un vídeo especificant ben bé això, però bueno, jo us dic les specs d'aquest micròfon, vale? Aquí diu Windows 7 o superior, nosaltres estem a Windows 10, va perfectament, l'ha pillat perfectament, sense problema. O sigui, aquí estaria el tema,
vale? El més important, mira, s'han escapat 2, està bé, no està mal, ojo, marxem de partida, Pues res, això, més reviews properament aquí al canal, vale, del Rise, però no al Santuari, sinó al Santuari dels micròfons, vale? I ja ho sabeu que si voleu venir a Twitch, tindrem Dead by Daylight, vinga, nanos. Fins la propera, malparits. Vale, dit això, hem acabat ja... Dit això, hem acabat el vídeo de YouTube i ja podem... això ho tallarem, després ho tallarem i ho posarem cap allà. Vale, aviam com ha cagat aquest puto vídeo i ho farem... i ho posarem allà al YouTube, Vale, posem... Vale, ja no han volgut venir a jugar, doncs... Han vingut a fer una partida i prou. La mare que els va parir, t'ho juro, De veritat que són l'hòstia. Bueno, han fet una partida amb el Salty, però bueno, en fi. Anem a editar, vale, perquè hem perdut. Hem perdut, ja podem posar un... això no. Això, ja podem posar un 62. Vale, let's fucking go. Perquè ens surt el 2, ens apareix això en pantalla. Hòstia, us hagués pogut ficar... en realitat us hagués pogut ficar el micro... El micro... Va, som-hi. Els hagués pogut ficar en gran, no? Però bueno, en fi, aquí l'hem vist. Lo interessant és veure com sona en el directe i punto, no?